cerium, and cesium, and lead, praseodymium, and platinum, plutonium, palladium, promethium, potassium, polonium, and tantalum, technetium, titanium, tellurium, and cadmium, and calcium, and chromium, and curium. There's sulfur, californium, and fermium, berkelium, and Si ha parit, Rudolf Rudolf Forti, com sigui més aquí.
potassium and sodium. Senyor gerent, està cablejat, ben cablejat, però ara va bé. Diu que plourà i fotes bufetades, no fabriqueu el gos de Pegamiel. Un, dos, tres. Diu que volen un 3 i no 3, que el vol ja. Cinc, cinc, en cap, cap, cap. El que cap en el seu cap. Si no troba la fórmula del Pegamiel, només venia uns experts molt i molt savis. Doctor Barili, miri igual que els experts, deuen ser aquesta parella. No em feu poti-poti, que se us veig a venir. Cinc, cinc, tinc o no tinc? Diu que aquests becaris potser sí que tenen la fórmula secreta del Pegamiel. Cinc, cinc, toca dos. Tu. Diu que tothom toqui el dos. Que tu, toqueu el dos. Que tothom toqui... Rhodium and chlorine, carbon, cobalt, copper, tungsten, and sodium. These are the only ones of which the news has come to Harvard. And there may be many others, but they haven't been discovered. Ja ho tinc! Ja ho té! Oh my god, qui fàcil! Què? Quin gos, noi? El gos, que ja veiem que té un gos, però... És teu el gos, no teu. Oh my god, a goat? No, vosaltres sí que esteu com una cabra. Where is the goat? Que sí que esteu com una cabra vosaltres. Que no hi ha cap cabra aquí. Sou els únics que sou una cabra vosaltres. Rhodium and barium. Tenim el Pegamiel, el Pegamiel. There's La sodium, fórmula, el Pegamiel. terbium, and phosphorus and francium, and chlorine and terbium, and manganese and arsenic, molybdenum and magnesium, and chromium and scandium and cerium and cesium, and lead, francium, and Què ho faré tot això? Ja t'hi vas anar dient bipolar. Oh my god. I ara, cada tu, que t'associno. I ara se m'ha penjat, sort que tinc això que ho mata tot. Quasi teníem el Pegamiel. I també tenim aquesta bruixa de Natal i el ser ruixador. Pegamiel, enganxa de canto i de perfil. Tinc una idea. Ara There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen, and oxygen, and nitrogen, and helium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and iron, and americium, ruthenium, uranium, Stop! lutetium, vanadium, and lanthanum, and radium. Tali, no se m'espanti. Nye. Aquí hi ha massa gent a l'escombra. Però tu què n'has pensat, què? Aquesta bruixa no deu vindre a escombrar. No em voleu pas despatxar, oi? Cau i net. Diu que us despatxarà tots. Cada terra fa sa guerra. Va, que cadascú es preocupi per ell mateix. Tali, fas el favor. Contactant una evidència mundial en funcions químiques. La bruixa, Borio. Servidor de Ramsès. Una eminència. Una altra eminència. Un altre que n'és de l'olla. Miri, doctora Barili, mentre no es faci poti-poti, que no marxa ni fregant en vinagre, No sap amb qui està parlant aquesta. Molta pega. I no queda viu. Diu que avui estem de pega. Però no trobem la fórmula del Pegamiel. Doctora Barili, què fa falta? bruixa Borio, faci el favor. Aquí té l'olla. A veure si tinc per aquí. Estronci al catinoterri, arsènic metal·loide. Estronci al catinoterri, arsènic metal·loide, antílids i lantànids. Algú pot traduir? No. Però veuen que no funciona. Nye.
Doncs per ser un cuiner, un xef, parla talment com la bruixa, però en francès. Propietats organolèptiques, carbohidrats... Xef. Un xef paladí i posaria sobretot mel de clau salí, d'espàrrecs i de magnèsium. S'enunta els dits i oli remena. Jo cap en aquest paper podria tirar un desluït d'oli. Oli? Mai! Desluït? Jamais! A l'école de cuisine français no s'utilitza a petit peu de verre. Ui, aquests francesos, tot ho cuinen amb crema de llet. El que passa és que no els entenem perquè ells li diuen crème de lait a tot arreu. Un xef paladí i per favor, com il faut. Moi, el xef paladí i posaria sobretot mel de clau sòlid. Bartu! And I am Florian. Mel de clau sòlid. Césaril, mel de sel. Au passat! Au passat, quin que estàs, Sant Antoni Primidors. Quin teatre m'està deixant, perquè no em farà posar la pressió. There's helium and helium and hafnium and erbium and phosphorus and francium. L'espia tenim, suposo. Qui és vostè? No me n'agafio. Primer, la contrasenya. L'Odorini és un lantani. L'Odorini seria un actímid. Entès. La contrasenya és pobret. El beta caroter. El beta caroter. Una altra pastanaga, la senyora ha tirat el cuiner i res de res, no saben els resultats. No, i no es veuen. I fixeu-vos bé que les pastanagues van també per la vista, però no es veuen. Si tu pren pèl, troba autònim. Si tu pren mal, tu no queixi, eh? Tu que no vinguis amb plomatge, que si no portes el l'ingredients secret, ens sortiràs mal preparat. Ho porto. Ensenya-ho. Ho porto. Ensenya-ho, que no et crec. Ho porto és el nom de Portugal. La contrasenya és correcta. Diu pas, tenim l'element químic, l'element secret, el pegamil. Pegamil, enganxa de canto i de perfil. I no marxa ni amb aigua calenta. There's sulfur, californium, and fermium, mercurium, and also mendelevium, titanium, nobelium, and copper, cobalt, copper, tungsten, and sodium. These are the only ones of which the news has come to Harvard. And there may be many others, but they haven't been discovered. Aquesta empresa sí que té una plantilla fixa. I unida. No es mou ni un pèl. Fixa't, ben fixat. Fan una mica d'harmonia, oi? Pegamil, enganxa de canto i de perfil. Ruthenium, uranium, europium, zirconium, lutetium, vanadium, and
There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen and oxygen and nitrogen and rhenium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and iron, americium, ruthenium, uranium, europium, zirconium, lutetium, vanadium, and lanthanum, and osmium, and astatine, and radium, and golden protactinium, and indium, and gallium, and iodine, and thorium, and thulium, and thallium. There's yttrium, ytterbium, actinium, rubidium, and boron, gadolinium, niobium, iridium, and strontium, and silicon, and silver, and samarium, and bismuth, bromine, lithium, beryllium, and barium.